L'aigua de l'aixeta surt marró, no me la vull veure. Com és que surt marró? Per què avui surt aigua marró per la meva aixeta? Això no m'havia passat mai. Què pot estar passant? Però es pot passar quan tenim una fuita. Quan tenim una fuita, doncs imaginem, no tenim pas una rasa oberta, però aquí podria explotar una miqueta la canonada, podria obrir aquesta vorera, una explosió de la canonada, una rotura d'aquesta canonada per la pressió que porta aquesta aigua. Això provoca una obertura a la canonada i, com veieu, la canonada l'embocallem de terra, per tant, aquesta terra pot entrar dins de l'aigua. Llavors, nosaltres, com que igualment ràpidament, quan tenim una avaria, venim a fer el diagnòstic i tanquem el punt on està aquesta avaria, aquestes situacions en què l'aigua acaba marrona a la casa, a l'aixeta de les cases, és bastant puntual i és únicament per aquest motiu. Les canonades d'aigua que tenim instal·lades a Manresa o qualsevol municipi doncs tenen unes edats en les quals, quan hi han acabat la seva vida útil, poden començar a donar senyals de fuites o senyals de que poden començar a fallar. Llavors, clar, el que acostumem a fer és intentar evitar que arribi l'avaria, malgrat que sempre pot arribar, i avançar-nos renovant aquesta xarxa. Per tant, mirem a quines edats, quin són l'històric d'avaries que podem tenir en aquestes xarxes per començar a proposar renovacions d'aquestes. Mirem molts paràmetres de l'aigua. L'últim que mirem també a la sortida de la potabilitzadora ve a ser el clor. El clor ens assegura que tenim una qualitat d'aigua correcta i amb aquesta qualitat d'aigua podem arribar a les cases. Igualment no ens conformem pas amb això. Aquesta dada la tenim de forma constant a la nostra planta. Què és el que ens passa? Que per poder-ho assegurar, de forma diària, diferents punts de la xarxa es prenen mostres. D'acord? Es prenen mostres i es mira doncs, el nivell de clor, es mira el color, l'olor, el gust que té aquesta aigua, per poder assegurar que aquesta aigua compleix amb els paràmetres organolèptics que toca. Et proposem fer de detectiu. Quantes persones hi ha al teu poble o ciutat que es dediquen a reparar les canonades de l'aigua? Fes fotos dels cotxes, que puguin ser de persones que treballen a la companyia d'aigües del vostre poble, de les obres, de tanques o dels mateixos treballadors, i feu-ne un recompte. Tot buscant cotxes o persones que treballin a la companyia d'aigües del vostre poble, descobrireu uns treballadors indispensables perquè surti aigua neta de les vostres aixetes. Segur que estaran contents del vostre reconeixement. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasequia.cat.